Avui és un dia especial per a mi i crec que per a tots els que estem ací, per a la ciutat de Gandia, perquè presentem una de les exposicions més importants que han passat per la ciutat, una exposició que en temps com els que estem vivint jo crec que és una aposta cultural que fa el govern d'aquesta ciutat. L'exposició que avui presentem està composada per 24 obres. Com sabeu, Manolo Valdés és un artista multidisciplinar, és un referent de l'art valencià arreu del món i esperem que en aquests temps difícils la ciutadania, en la màxima precaució, pugui gaudir de l'obra. L'exposició són poques però molt significatives obres de Manolo Valdés, que va ser membre de l'equip Crònica i sense dubte a hores d'ara és l'artista valencià més reconegut i més conegut internacionalment. No hi ha cap tipus de discussió al respecte. Vas començar en la pintura, en les famoses arpilleres i sobretot jo crec que on més s'ha estès el seu treball i s'ha conegut després ha sigut en l'escultura. L'escultura és com la materialització concreta d'aquesta investigació en els processos artístics i concretament la importància que té el material.